i que li agradava tant aquest xampú, i des de l'any 99. De totes maneres, doctor Ferrando, dermatòleg, sapiguem també les bondats dermatològiques d'aquest xampú. Ara obre els ulls com una taronja. Ai, que farem un cara a cara entre el senyor Ferrando, entre el doctor Ferrando i el senyor González. A veure. Sí que sabem que des de l'any 99, als anys 90, als Estats Units va haver un boom d'aquest xampú que s'utilitza. És un xampú, efectivament, dissenyat per cavalls en principi. El cavall té un cabell més gruixut que no pas el nostre. La pell nostra i el nostre pèl té un pH de 5,5 àcid. Què vol dir això, perdó? Sí, això és el grau d'alcalinitat o d'acidesa que té la pell o que té. S'ha de mantenir aquest grau, més o menys. Referent a aquest xampú, el que sí sabem, almenys jo he vist la formulació d'un d'aquests xampús que es ven a grans superfícies, molt conegudes i tal, que la composició, el segon component més important que té és sal comú, clorur sòdic. Porta sal, aquí no ho posa, per això. A veure, aquest no ho sé, però el que jo he vist, he portat un paper on ho explica, la composició és qualitativa però no quantitativa. Sanitat no t'obliga a posar les quantitats o els percentatges, però sí que t'obliga a posar els ingredients i que els posis per ordre de més concentració a menys concentració. El que té més concentració, lògicament, és l'aigua. El segon és el clorur sòdic, que actua despassant. Despassant econòmic, barat, diguem. I és una sal. Per tant, el pH suposo que s'ha de controlar. Porta bons conservants, això és veritat, porta un bon acondicionador, també és cert, porta un acidificant, que és àcid cítric, que és alfa-hidroxiàcid, i la biotina està al final de tot de la llista, sota de tot. Però en els envasos, aquí ho pots ben gruixot. Com si fos el que més portés. I és el que porta menys? Què té a veure? És el que porta menys, està sota de tot. Per tant, diguem que el nom d'aquest xampú és una mica enganyós? Bon, xampú, la biotina sí, portarà una... El que menys porta és biotina. D'acord. Bueno, almenys el que jo... Però no està dient aquest, està dient el senyor González està dient que no. El seu, que és l'originari, el que més porta és biotina. El genuí, el primer. Autèntic. No la còpia, el primer. Però cuidao, que la biotina per via tòpica no fa res. No ens enganyem. La biotina és una vitamina A o B7, que és la biotina per via oral, per via parenteral o per dintre, perquè actua a nivell cel·lular per la reproducció de les cèl·lules i tot el comportament cel·lular, etc. Però és útil quan hi ha dèficits de biotina o de biotinidasa, que són nens que tenen la pell més clareta, que tenen eczemes, que tenen el cabell pobre, etc. Se'ls dona aquesta biotina perquè regeneri la seva pell i el seu pèl, però per via tòpica no fa res. Per via tòpica és innocu. Absolutament. Innocu que no fa res. Absolutament. Però no s'han de veure el xampú, una cosa. El tema està que quin efecte té? Aquesta sal, això que porta, conservants són bons, repeteixo, dona efecte de brillantor, de més brillantor, però també de ressequetat. Com sabeu, la sal, quan vas a la platja i tal, la sal no va bé ni per la pell ni pel cabell. Això vol dir que no té prou controlat el pH? I no sabem a la llarga. Aquesta senyora d'Alacant és el que acabava dient que al final la seva filla va deixar perquè deia que li ressecava molt el cuir cabellut. Deixa tieso el cabell. Clar, tu entres amb aquest xampú que et porta sal, et queda com més tieso i dura com més dies i té un efecte que sembla flash, que està millor. Però aquí s'han de fer uns estudis correctes, microscòpia electrònica, etc., a veure la cutícula del pèl, si es conserva bé correctament amb el temps o no, s'hauria de fer un estudi ben fet. Per tant, quan poses aquest xampú, el cabell, després no necessites, diguem, un acondicionador? No. Un suavitzant no és necessari. Per què? Perquè ja porta el suavitzant inclòs. De tota manera, sí que a la llarga la seva utilització, diguem, amb freqüència, és un interrogant, segons vostè. Perquè ha vist alguna pacient o ha vingut alguna pacient que porti temps utilitzant aquest xampú i que hagi notat que no li va bé o que li ha provocat alguna sema, alguna cosa? De moment no. Jo, les persones que... Jo estic al cas de ja fa un mes que més o menys veig que algunes persones ahir mateix a la tarda va venir una senyora amb el xampú aquest que venen a les grans superfícies i tal, i que se l'havia comprat, i vaig veure la composició, i vaig estar mirant i tal i qual. Vaig parlar amb un farmacèutic amic meu i em va assessorar bé del tema que jo he explicat abans, i de moment ningú s'ha queixat de res. Al contrari, si tu vas als foros a internet veus que estan molt contentes, que el cabell queda més maco i més ters. Sí, i que evita la caiguda del cabell. No.
evita la caiguda del cabell. A veure, per l'alopècia, que és una altra de les bondats que es clamen per internet, perquè la xarxa ha fet, diguem que la gran publicitat d'aquest xampú, els bons comentaris, sobretot femenins, que parlen de... Mira, t'ho diré més clar, no hi ha cap xampú que faci prevenció de l'alopècia. D'acord. A veure, un producte que te'l poses 2 o 3 minuts i te'l treus i t'aclares, tu creus que penetra mig centímetre sota la pell on està l'arrel del pèl? No, si hi ha algun espectador que després d'utilitzar aquest xampú li hagi sortit cabell, escolta, també serà benvinguda la seva trucada i la seva aportació. L'efecte flash, que fa més volum, més terç. Que vingui, que el veiem. I una foto de l'abans, i el després, no? I el després. I també si quan passa per l'hípica hi ha una excitació per part dels altres membres. El senyor González, vostè no se l'ha posat per l'alopècia. Tot i que el fabrica, Jo fa 9 anys que l'estic fent servir i he aconseguit mantenir... El cabell que tenia. Com a mínim no havia... I estic molt content, Està molt content, Com a mínim... Sí, he lluitat contra la genètica. De tota manera, vostès estan molt alerta dels fors socials, totes les coses que es diuen, per bé i per mal, perquè també hi ha crítiques. Aleshores, vostès què han observat? Quina ha estat la relació de causa-efecte entre les bondats que les noies parlen per internet i a través de la xarxa i l'èxit de la seva empresa? Bueno, nosaltres, l'èxit de la nostra empresa està més en altres sectors en els que som més coneguts. La nostra empresa està fundada en 1925, és una empresa catalana, 100%. Ara, després de 87 anys, estem ja a la tercera generació familiar, al capdavant d'ella, i fabriquem productes desinfectants i antisèptics per a les zones del risc infectiu dels hospitals, les sales blanques de laboratoris farmacèutics, sales blanques de les zones de fabricació de la indústria alimentària, i per tant apliquem el mateix rigor amb els xampús, amb el xampú aquest per cavalls, que ara l'estem comercialitzant la mateixa fórmula però sota l'empara sanitària. I el que tinc que dir que el de la biotina no és el més important. L'important, el que venem nosaltres, és una fórmula completa on hi ha uns ingredients d'alta qualitat amb unes proporcions equilibrades i això és el que fa que doni satisfacció a la gent. De tota manera, suposo que el que és, diguem que definitiu, és posar la foto del cavall en base del xampú, perquè clar, veig que en aquí no... Aquest és per sector humà, aquí no l'hem posat. I ara els cavalls que s'han quedat sense xampú? No. Tenen el seu. Ara els cavalls i les persones. Una altra qüestió, però pels canals adequats. Si ens poséssim, perquè això també ha passat, gent que clar, com amb aquesta falera, el xampú del cavall, busquen la foto del cavall i es posen el del cavall. Van directament en aquests grans magatzems, a les seccions de quines i tal. Potser de menjar d'animals. Què passa si una persona es posa un xampú de cavall per ell? Bueno, clar, és el que han dit abans el doctor, que tenia que saber quin xampú es posa. Que n'hi ha diversos, jo conec la composició... Llavors no podem generalitzar, Ens acaba d'arribar un correu electrònic de la Maribel Sánchez Serrano que diu: perdoneu, què podríeu demanar a aquest senyor si aquest xampú porta fosfats? És que m'he fet un tractament amb queratina i no puc fer servir xampús amb fosfats i el voldria provar.